Benvinguts a aquest espai de GCT Plus, consultoria i formació. Parlem amb la Rosa López. Rosa, benvinguda, gràcies per acompanyar-nos. Bon dia, Pilar. I anem a parlar, doncs, de temes que ocupen i preocupen en el món laboral, com per exemple avui seria interessant parlar d'unes jornades de formació, unes jornades informatives que vosaltres porteu a terme, sobretot a nivell de la secció, per dir d'alguna manera, de recursos humans, que podríem dir el tronc de qualsevol empresa, i per tant és important aquests cursos que feu, i han de dir gratuïts, que això també és molt important. Rosa, explica'ns de què es tracta. A veure, GCT Plus Consultoria i Formació, vam decidir com deferència, no només als clients de l'ETT, sinó tots els nostres possibles clients, doncs oferir-los una cosa que ara mateix doncs no, ho has de pagar per tenir-la, o normalment no s'ofereix. Els departaments de recursos humans sempre estan, bueno, exposats en novetats contínues en temes legislatius i en temes normatius. Llavors vam decidir oferir-los aquest servei, és a dir, una vegada al mes, i de forma descentralitzada per territoris, és a dir, ho hem fet a Manresa, ho fem a Vic, ho farem a Tarragona, ho farem al Vallès Occidental i al Vallès Oriental. Oferim unes jornades, unes càpsules formatives o de debat, on, convidant un expert, en aquest cas un inspector de treball, els expliquem o els informem, i a més els donem l'oportunitat d'exposar tots aquells dubtes de manera directa amb l'administració, en aquest cas un inspector, doncs aquests problemes o dubtes o qüestions que els hi sorgeixen a l'hora d'aplicar les normatives legislatives. Aquestes dues primeres jornades que hem fet, la veritat és que els departaments de recursos humans estaven molt preocupats per com aplicar el registre de jornada, vale? I sobretot, bueno, hi havia empreses que ja ho aplicaven, si els hi servia, no els hi servia, i bueno, van assistir doncs una mitjana de 15-20 empreses a cada jornada, del personal del Departament de Recursos Humans, on vam poder parlar de forma molt distesa, molt clara i molt, molt directa amb la inspecció de treball, que els hi va resoldre tots aquests dubtes. Tenim plantejades d'altres tipus de formació, per exemple, tot el tema del metall, de la nova normativa del metall, que des que es va signar el conveni, doncs també s'ha d'aplicar, i han de fer, tots els treballadors del metall han de tenir una formació de 20 hores, els hi explicarem com, de quina manera, i els serveis que nosaltres els hi podem oferir amb això, els expliquem també sobretot el tema dels plans d'igualtat per a empreses de més de 50 treballadors, que també és obligatori tenir-ho a partir d'ara, com ho han de fer, a qui es poden adreçar, qui té l'obligatorietat o no, quins són els paràmetres que han de mesurar. Bueno, doncs tot això és el que oferim amb aquestes jornades, que, ja et dic, són de forma gratuïta, i la veritat és que tenen molt bona rebuda per part dels departaments de recursos humans. I imagino que també un dels temes que ara es parla també molt, que és el tema dels horaris, les normatives horàries, que això també deu preocupar, i també són temes que es deuen tractar en aquestes jornades. Exacte, sí, sí. Els horaris et refereixes al registre de les jornades? Exacte, sí. Aquest és el tema estrella. Sí. Aquest és el tema estrella. Doncs mira, les jornades que convoquem són normalment de 2-3, màxim 3 horetes, i t'haig de dir que s'allarguen 3 hores i mitja i 4, perquè clar, els dubtes són molts, i les empreses estan preocupades, i realment és veritat que la inspecció de treball està actuant en aquest aspecte, s'estan donant visites, i clar, tothom té una miqueta d'angoixa, no?, d'això el que et deia abans, de si el que estaven aplicant les empreses que abans ja tenien el seu sistema de fitxatge és suficient, si s'ajusta normativa, si no, i com ho han de fer per poder-ho fer. Perquè aquí també hi ha una miqueta, xoca el tema de la protecció de dades, depenent del tipus de registre que facis, no? Llavors tot això, home, és de forma molt directa i molt clara, inspecció de treball, doncs, a través del Jorge Pérez, que és l'expert que nosaltres portem aquestes jornades, aquestes càpsules de debat, doncs ens ho esclareix molt directament i molt clarament. I què s'ha de fer per participar en aquestes jornades? S'ha de fer? Posar-se en contacte a través de la nostra web amb nosaltres, vale? Amb GCT Plus Consultoria i Formació, a través de la nostra web, que sempre vosaltres ja la poseu. Sí, exacte. Sí, sí, sí. GCT Plus, www.gctplus.com, veureu l'apartat de formació, i allà doncs, no hi ha una fulla d'inscripció, però simplement que mostreu l'interès, nosaltres ens posem en contacte amb vosaltres i us convocarem a la propera
segons el vostre territori. Doncs Rosa López, moltíssimes gràcies i fins al proper dia. I vosaltres també us esperem per seguir parlant de feina, de treball i de com, podríem dir, optimitzar les feines que es fan a les diferents empreses. Fins al proper programa.